Benvinguts al MAPI d'EcoCrafts, el vostre canal de manualitats amb productes d'aprofitament. Per tots aquells que no em conegueu, sóc la Maria Pilar. En aquest vídeo us ensenyaré com poder aprofitar un quadre que ja no es fa servir. En aquest cas, mal endonat, però tots a casa pot ser que tinguem una cosa que ja fa molts anys que la tenim, que ja no tenim ganes de veure-la, que simplement ha passat de moda o que se'ns ha malmès una miqueta. Per tant, us ensenyaré una manera molt senzilla d'aprofitar-lo. Simplement necessitem ganes i una mica de cordill. Espero que us agradi el vídeo. Sí, sí. Mira, que n'hi ha un que us vol saludar. Digues hola, jo també vull sortir. Eh? Kailo? Ara no vol sortir, ja? Va, doncs vinga. És que venia per aquí els peus i em tallava, perdoneu. Bé, espero que gaudiu molt del vídeo o, si més no, que passeu una estona entretinguda. Si és així, no ho dubteu, en regaleu un m'agrada. Us subscriviu al canal si encara no ho heu fet, activeu la campaneta per tal que YouTube us avisi cada vegada que pujo un vídeo i, si podeu, sisplau, deixeu-me unes paraules, m'encanta llegir-vos. Només em resta donar-vos les gràcies pel vostre acompanyament i la vostra fidelitat vídeo rere vídeo. Ara ja, sense entretenir-nos més, som-hi, comencem! Pel proper treball faré servir un dels quadres que m'ha donat una companya per tal que jo els pugui aprofitar. Li canviaré la imatge i la funcionalitat i per aconseguir-ho faré servir cordill marró, cordill blanc, agulles d'estendre roba petites, siluetes de fusta, tisores, cola calenta, cinta de juta ampla, lletres de fusta decorades, bé, l'he desmuntat, li he tret el vidre i el que portava, l'he netejat tot i ara vaig amagar-li les pestanyetes. He tallat un tros de cordill perquè em sigui més fàcil i llavors posaré una gota de cola calenta, i enganxo el cordill. I aniré fent toms. I d'aquesta mateixa manera anirem fent el tomb a tot el marc. Don't.
Tot seguit, gravarem aquests palets que queden del cordill, amb molt de compte. Passo un encenedor per tot el voltant del marc. El següent pas que faré serà un encreuat pel voltant del marc amb aquest altre fil blanc. Tot seguit, per tal que quedi ben acabat al darrere, el folraré amb una tireta de cinta de juta a tot el voltant, enganxada amb cola calenta.
Bé, tot seguit, com veieu, ja he provat on col·locar les lletres i vaig enganxar-les. Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Què us ha semblat? Suposo que l'heu gaudit, perquè realment el canvi és espectacular. Sobretot, animeu-vos a fer-lo. Ja veureu que us ho passareu molt bé. Us dono les gràcies de nou per acompanyar-me vídeo rere vídeo, també per haver-vos quedat fins al final. M'acomiado de vosaltres fins a la propera manualitat. Un petó molt fort i cuideu-vos. Oh,